En aquest vídeo veurem com redefinir un servei en un cloud des de SB-Panel. Primer accedim al nostre SB-Panel. Per a iniciar la redefinició ens dirigirem a l'arbre de serveis. Buscarem el servei que vulguem redefinir i premem sobre el botó Redefineix aquest servei de hosting en el menú 3 punts. Seleccionarem el servidor cloud de destí per a la web i seguidament el cloud de destí per al correu, la base de dades i els DNS. Per finalitzar, premerem el botó Acceptar i crear. Quan finalitzi la redefinició podràs accedir al dashboard del servei des de l'arbre de serveis.